Ahir a la tarda es va celebrar a la sala magma de l'Espai Cràter l'assemblea del Consell Consultiu de la Gent Gran de la Garrotxa. Aquesta gent són l'herència que tenim nosaltres a la comarca, els que més saben, els hem de mirar de tractar al màxim de bé, i tots els problemes que van sorgint, mirar els generals i buscant solució, com deia l'Imma, no? Que no deixarem d'estar al seu costat per mirar de solucionar-los i tot el que puguem. El Consell de la Gent Gran manté el contacte directe entre l'administració i aquest col·lectiu. Es fan reunions trimestrals on manifesten les seves problemàtiques i el Consell intenta trobar-hi solucions. Pel que fa als plenaris o assemblees com la d'ahir, se'n fan 4 a l'any. Aquesta ha estat la tercera. Hem de procurar donar-li solució. I bueno, sí, treballem amb l'administració, des del Consell de la Gent Gran de Catalunya treballem amb l'administració, amb el govern de Catalunya, treballem directament, però l'administració és molt lenta. És molt lenta. I quan has resolt un problema o has resolt una mica, tens 3 problemes més enrere. I a través del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa sabeu que una de les necessitats que més es treballa és la de l'autonomia, i aquí és on es fan doncs, les valoracions de dependència, d'autonomia, i aquí qualsevol dubte que els hi sorgeixi doncs es poden adreçar. Actualment existeix una gran distància generacional en el mode de vida. Els principals problemes que enguany s'han tractat al Consell no han estat pocs. Informàtica, mobilitat, habitatges, bancs, les residències, pensions o la soledat no volguda. Un dels temes estrelles d'aquest any ha estat la bretxa, i la bretxa a nivell, en tots els àmbits, i sobretot la bretxa a nivell informàtic, que ja, com us comentava, doncs, intentem buscar màximes solucions doncs, per solventar la seva autonomia, diguéssim. Aquest any, però, s'han aconseguit alguns canvis. CaixaBank ha ampliat l'hora d'atenció al públic i s'han simplificat els passos a seguir dels caixers automàtics per treure diners, tot i que una de les lluites de la gent gran és pel retorn de la presencialitat. També s'han enfocat en les residències. Es pretén millorar les infraestructures de la residència Montsecopa i de l'antic Hospital Sant Jaume, que amb ajuda de les subvencions Next Generation o sense, les reformes es duran a terme. El tractament a la gent gran a vegades és una mica despectivo. I si no és despectivo, com a mínim, s'oblida que la gent gran existeix. I no ens hem d'oblidar que la gent gran, la forma de vida que ara la gent jove té és gràcies a la lluita de la gent gran quan no eren grans, perquè la gent gran no hem nascut amb 60 anys o 70, no. Encara queda un llarg camí perquè la societat al complet escolti, modifiqui i dignifiqui el col·lectiu de les persones grans, tot i que amb l'ajuda d'aquests organismes la seva veu es pot potenciar fins a aconseguir el canvi.